Bon dia, família! Soc l'Esteu Rovira de Rumbe CN i avui toquen parlar de sèries. Avui no parlarem de Netflix ni d'Amazon. Avui parlarem de sèries, de com treballar les sèries de pujades. Primer us explico en què consisteix l'entrenament. Després, uns consells. Anem-hi! Avui les sèries de pujades seran, sobre el paper, molt fàcils. Són 10 sèries de pujades d'1 minut i baixar trotant. Les dividirem en 2 blocs. I entremig del bloc descansarem 5 minuts. Ja us ho dic, que sobre el paper tot sembla molt fàcil. Però quan fas alguna cosa a tope, la cosa es posa sèria. Primer de tot, escalfarem durant 15 minuts per escalfar el cos i preparar-lo per lo que ens ve. M'acompanyes? Anem-hi! Bé, ja estem escalfats. Ara anem a les sèries. Consell número 1. Portar controlada la freqüència cardíaca. Quan fem entrenaments de qualitat,
És bàsic tenir controlada la freqüència cardíaca, sigui amb pulsòmetre, de cinta o de canell. Jo suggereixo més de cinta, perquè així sabrem en quina zona estem treballant i podem saber si ho estem fent bé o malament. Quan fem sortides per sensacions no cal, però quan fem de qualitat, bàsic. És una eina de treball. Consell número 2. Si pots programar amb aquests trastos tan xulos que tenim a l'entrenament de qualitat, amb pauses, distàncies o temps, molt millor, perquè així no tens que pensar en res més que seguir la pauta marcada. Si no, t'hauràs d'inventar com carrera contínua, fer pauses, fer slaps o vigilar una distància amb un arbre, però si pots fer-ho a través del rellotge, una cosa menys que controlar. Consell número 3. Escalfar molt bé abans de fer entrenaments de qualitat. És bàsic posar el cos a to perquè ens vindrà un entrenament molt fort físicament i si no estem prou calents és una lesió segura. Vigilem. 4. Portar el material adequat per l'entrenament de qualitat que farem. Si resulta que fem un entrenament força dur, desprendrem molta calor i per tant no cal anar massa tapats. Pantaló curt, samarreta curta, sempre depèn d'on estiguem, però ens tapem abans de començar, ens destapem, fem l'entrenament i després ens tornem a tapar. 5è consell. L'entrenar sol. Quan fem tirades llargues o sortides, està bé la soledat, però quan fem entrenaments de qualitat, el cap ens fa males passades i ens fa abandonar a la primera que ens va malament. Si podem anar amb algú, no cal fer grups, sinó amb un o l'altre, que encara que siguin ritmes diferents, el cap ens ajuda, perquè un empenya l'altre i t'ajuda a realitzar l'entrenament amb qualitat. 6è. Quan fem les sèries, la primera és un termòmetre per saber ben bé o quina distància fas o quin temps trigues a fer allò que estàs preparant. D'acord? Llavors, si fem 10 sèries, per exemple, la 9ª i la 10ª han de ser iguals o millor que la primera. D'acord? Un truc per motivar-te. Si som 10 sèries, pensa que has de fer mínim 6. Si no, no les facis. I a partir d'aquí, sempre has d'acabar en par. Sí, en parell. Per tant, no pots acabar la 7ª. Per molt que el teu cap t'ho digui, hauràs d'acabar la 8ª. I aquesta és la 8ª, perquè no fer la 9ª. I així, fins a acabar. El poder està aquí, perquè quan fem entrenaments de qualitat, sobre el paper, tot és molt fàcil. Però si li fotem canya, és molt dur. Consell número 7. Si tens alguna mínima molèstia en fer les sèries, deixa-les. No val la pena fer-les malament i lesionar-te. És millor fer un altre tipus d'entrenament. 8è consell. Hidratar-te. En el cas que estiguis fent unes sèries, una ampolleta en un lloc determinat on comences o quan acabes, sempre t'ajudarà moltíssim. O, si en el cas d'anar a portar amb ampolleta ja tens una font critxada perquè quan acabes la sèrie que et toca beure una miqueta, genial. Sempre s'hem d'hidratar. 365 dies l'any. No va de calor. Va d'hidratar-se. Últim consell. Fer les sèries en acord amb el que estem entrenant. Un exemple, si tu estàs entrenant per fer una marató d'asfalt o una marató de muntanya, fer sèries de 50 metres no és el seu. Però si t'estàs entrenant per fer 5.000 metres en pista, fer 50 metres és el seu. El meu consell és que amb una bona planificació, posada les sèries en el lloc que toca, el dia que toca, amb les tirades llargues on toca,
us ajudarà moltíssim a saber si ho estem fent bé o malament. I bé, ja sabeu, si us agrada aquest tipus de vídeos, us subscriviu al canal, un like, un comentari, perquè així jo veig què ho estic fent i qui m'està mirant. I a continuar. Moltes gràcies.